Benvingudes i benvinguts al programa número 116 de la clau de la nostra història. El filòsof basc Xavier Zubiri afirmava que l'ésser humà té tres dimensions: individual, social i històrica. Les dues primeres estan fortament influenciades per la tercera, cosa que portava Zubiri a afirmar que l'ésser humà és un animal històric. Partint d'aquesta base, conèixer la història del lloc on hem nascut és clau en l'autoconstrucció de l'individu i de la col·lectivitat. L'historiador Josep Fontana ens diu que abans de 1714, a Catalunya, no existia una oligarquia extremadament rica i que el poder estava tan descentralitzat i fragmentat, les comunitats locals eren com petites repúbliques, que la majoria de vegades era necessària la fórmula del pactisme entre les diferents parts. Si això no era possible, el poder popular disposava de la força suficient per fer-se escoltar. El nostre convidat d'avui és l'autor d'aquest llibre, El Comú Català, la història dels que no surten a la història. El Comú Català, que, com ens diu la sinopsi del llibre, és molt més que la suma dels veïns d'un lloc. És també l'estreta solidaritat sorgida de la interrelació i els nombrosos vincles que va produir un col·lectiu que, al marge dels altres poders, en gran part decidia el seu propi futur. Si la història no en parla massa és perquè l'escriuen els vencedors, és a dir, perquè el comú va perdre. Però aquest comú és en bona part responsable de la cultura i de la llengua que hem heretat i és raonable que formi part del nostre patrimoni històric-cultural, expressió de la identitat d'un poble. Avui a la clau mirarem d'endinsar-nos en la història del comú català, la història dels que no surten a la història, i ho farem de la mà de l'autor del llibre, en David Algarra Bascón. Moltes gràcies, David, per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. En David Algarra és enginyer informàtic de professió, cofundador de l'Agrupació Astronòmica de l'Anoia i de l'Associació per al Desenvolupament de la Consciència i l'Autorealització, així com un horticultor aficionat i col·laborador en diferents grups de reflexió sobre la transformació social. Durant els darrers anys s'ha dedicat a l'estudi de la història popular de Catalunya, des de l'edat mitjana fins a la modernitat. I en Víctor Cucurull, gràcies Víctor per ser aquí, assessor històric del programa, director de la Fundació Societat i Cultura. La història dels que no surten a la història. Algun dia havien de sortir, doncs almenys en un programa com aquest, que té vocació de divulgar i d'explicar aquelles coses que són més interessants de la nostra història, que moltes vegades han quedat amagades, moltes vegades volgudament han estat, diguem-ne, sostretes de la mirada del país, de la gent, no? I en aquest cas, doncs jo crec que ens trobem davant d'un dels temes cabdals per entendre la història, no només la història catalana, sinó jo crec que la història universal, perquè el comú podríem dir que és una manera de gestionar, diguéssim, la vida no de l'individu, sinó de la comunitat més antiga, probablement és la més antiga de totes, no? Què passa? Que a Catalunya potser aquest tema és particularment interessant, perquè sí que aquí, a diferència de molts altres territoris, quan es fa complexa la societat, quan tot això es creen uns mecanismes, podríem dir, uns contrapesos, que no deixen, malgrat que puguem parlar de fracàs o de pèrdua, diguéssim, de la filosofia i de la pràctica del que és el comú, però no deixen de tenir reflexos d'aquestes realitats que són tan anteriors i tan importants. Bé, per parlar d'això, jo crec que és molt difícil que puguem, en un programa com aquest, poder arribar a tots els punts i detalls d'aquest tema immens, però potser valdria la pena, David, jo et demanaria, et pregaria, que ens fessis una mica d'entrada com un paisatge, petit paisatge de què és el comú català. De què parlem quan parlem del comú a Catalunya? El comú fa referència a... és un concepte que té molts significats. O sigui, en principi és el comú de veïns, o sigui, és la comunitat local, que és així, no? O sigui, és no només la suma d'individus, sinó que el que caracteritza aquesta comunitat és els vincles horitzontals que hi ha, que són molts, perquè comparteixen moltíssim, no? I altres vessants, que és la part econòmica, que... Sí, per exemple, podríem dividir aquest tema en tres grans àmbits, no? Que seria l'àmbit cultural,
per una banda, social, cultural, per una altra banda hi hauria l'àmbit econòmic, i per altra banda l'àmbit jurídic o polític, podria ser. Aquesta imatge que ara apareix, està apareixent Sí, això seria la triada a la comunal. pantalla, explica una mica això, no? Això resumeix una mica el que és la conclusió, diguéssim, del meu treball, no? Del meu estudi sobre el comunal català, no? El comú català. Hi ha una vessant, o sigui, en el centre és la comunitat. O sigui, ara estem en una època molt economicista que sembla que la gent no compta, no? Però la comunitat és essencial, la gent, i llavors al seu voltant doncs, hi ha un arrelament, una part històrica, una part cultural, de llengua, etc. Després una vessant econòmica, que no és només la part comunal, sinó que és molt diversa. O sigui, l'economia en l'època medieval i l'època de l'antic règim era una època on l'economia era molt diversificada. No només era comunal, sinó que també ja les famílies tenien els seus horts, el seu bestiar, etc. I després hi ha una vessant demòtica o política, que es podia dir, i també jurídica, que és, per exemple, la institució local del comú, la universitat, els usos i costums. Posem una mica l'accent en la part econòmica, per començar, perquè així potser precisarem. Hi ha mots que no sabem què volen dir, com emprius, com alous, com diverses pràctiques, en aquest cas econòmiques. Ens les podries definir una miqueta? Sí. A veure, mots per definir el que és els béns comunals hi ha molts, però sobretot hi ha dos, que són els alous comunals, que és els béns comunals més antics, on el domini directe i el domini útil eren de la comunitat de veïns. Això ho comenta, per exemple, l'historiador Gaspar Feliu i esmenta també que després, sobretot a la Baixa Edat Mitjana, els senyors agafen més força i prenen el domini directe, diguéssim, dels comunals, el domini útil continua sent de la comunitat i això és el que es diu empriu, que és el dret d'aprofitament dels comunals ho continuen tenint el que és la comunitat de veïns. Per exemple, un bosc? Un bosc podria ser un bé comunal. Quins altres? Prats, podien haver inclús als pobles costaners, una xarxa de pesca podria ser comunal. A Port de la Selva, per exemple, es coneix la gran xarxa comunal, o d'Arc Gros, que es deia també, que era una gran xarxa comunal que tenien a l'església i que quan s'havia de fer la pesca de tot el... Per exemple, detectaven un banc de peixos, doncs tocaven la campana i treien la xarxa de l'església i feien la pesca de forma comunal, o sigui, tot el poble participava. Ara ha sortit una imatge que, entre altres coses, deia que en l'intercanvi no hi havia la moneda, no existia aquesta moneda, no? La moneda era més de les classes altes de l'elit, no? Però el comú, les comunitats rurals, inclús les comunitats vilatans, doncs hi havia altres tipus d'intercanvis econòmics que no participaven a la moneda. Per exemple... Per exemple? Sí. Per exemple, podia ser el troc, la barata, també els crèdits sense interessos ni moneda, i el que ara es parla molt de l'economia de regal, que, per exemple, ara en una institució comunal com és la família, que es fa, es feia també. Sí, podríem dir prestacions individuals de treball no remunerat. Sí. Estaríem en aquest entorn, diguem-ne, no? Sí. Per exemple, en un altre àmbit, ho dic per precisar bé de què estem parlant, perquè a mi em sembla que és molt important el tema i que té moltes derivades. Per exemple, què passa per un cas com una font, per dir una cosa així, no? Una font, una deu d'aigua. Exacte. També una font podria ser comunal. I hi ha molts més tipus. També inclús no només parlem de recursos naturals, sinó també de recursos artificials, de mitjans de producció que eren comunals, com un forn, una farga, un rec, tot això podria ser comunal. Podria ser comunal vol dir que això, la comunitat, diguem-ne, ho pren com un bé, diguem-ne, d'ús comú, d'ús públic i comú, sí. que ho cuida de manera comunal. Perquè, clar, una farga, el foc no es fa sol i el ferro no es... Això vol dir que hi ha gent que està treballant en allà per la comunitat.
Clar, o sigui, els veïns comunals no es gestionen sols, no? O sigui, hi ha una comunitat darrere que per assemblea, per reunions, doncs, decideix sobre les normes d'aprofitament o les normes de conservació. O sigui, la forma d'organització era amb assemblees veïnals. Exacte, sí, sí. I allà on es decidien sobre aquests béns comunals. Exacte, abans de lo que és el Consell Estret, al segle XIII, el Consell Estret o Jurat, es coneixen el que és el Consell General o Assemblees Generals de Veïns, que són totes les famílies representades a l'assemblea. I allà es decideix des d'això, les normes d'aprofitament sobre el comunal, inclús també temes de justícia, si hi ha un conflicte entre veïns, l'assemblea fa una mediació també. O sigui que és... Per tant, entraríem en un univers, podríem dir així, de cultura més aviat oral, no tan escrita. Exacte, és de tradició oral. És I de això, tradició. clar, això és molt interessant perquè, clar, nosaltres ara vivim en una cultura de tradició escrita i no és que sigui ni millor ni pitjor, o sigui, és una cultura diferent, no? Però, clar, nosaltres quan llegim o quan escrivim ho fem sols, normalment. Ells quan s'han d'expressar, com és una cultura de tradició oral, ho fan sobretot en comú, inclús per pensar, podríem parlar de que ho fan en comú, no? I llavors això dona un caràcter molt comunitari. I això vol dir que els tractes també eren orals? És a dir, no hi havia papers pel mig? Molts tractes, no hi havia contractes de compra-venda ni res, o sigui, es feia tot, inclús els usos i costums, el que són les normes de la comunitat, en molts llocs no estaven escrites, sinó que... El valor de la paraula. Exacte. Això és una I cosa això que jo recordo. Això s'ha perdut una mica, Però jo ho recordo d'anys enrere de sentir els avis Sí. del que era sagrat. És a dir, una paraula donada era més important que qualsevol llei escrita. I seria això, més o menys, per entendre'ns. Sí, sí, la paraula tenia molta força, molt important. Hi hauria més sobre comunals, és un tema molt ampli. I també podríem parlar que hi havia pràctiques comunals que o sigui, no eren en terres comunals, sinó en terres de propietat familiar, per exemple, però que hi havia pràctiques comunals. O sigui, si una família tenia un hort, doncs hi havia una responsabilitat també cap als altres veïns. I això és el que es parla de pràctiques comunals. Per exemple, la servitud de rostoll seria una pràctica comunal dintre d'un hort familiar. La família propietària té dret a la collita, però després el rostoll, el que queda de la collita, doncs el bestiar del comú pot entrar i menjar tot això. No? I hi ha altres tipus de servituds comunitàries o de pràctiques comunitàries o comunals que es feien a predis o finques que eren de famílies. O sigui que hi havia pràctiques comunals en propietats familiars i també béns comunals que eren de tots els veïns. Això és molt desconegut, és això de la història dels que no apareixen a la història, perquè aquestes coses jo diria que no s'ensenyen en els llibres de text. Clar, jo quan deia al començament que potser en el cas català era doblement interessant perquè d'alguna manera en l'evolució de la societat catalana medieval, alt medieval, és a dir, estem parlant de molts segles endarrere, es recull d'alguna manera això, perquè fixeu-vos que la legislació catalana parteix dels usatges. Els usos i costums. Que són usos i costums. Per tant, d'alguna manera podríem dir que els juristes o els responsables de donar algun ordre a tot això ja recullen aquesta tradició. Exacte, sí, sí. És que els usos i costums són... O sigui, sense els usos i costums no es pot entendre l'època aquesta que estem parlant, no? Són les normes que fa el poble i són pràctiques que es fan que neixen de la terra i que per a l'ús reiterat i prolongat el comú ho fa seu i llavors són les normes que es van fent molt dinàmiques, molt flexibles i es van adaptant a les necessitats de la comunitat. Aquesta imatge que tenim, que diu esquema del sistema constitucional fins a l'any 1714, però hi ha una pregunta, que no es llegeix molt bé, però que diu on són les assemblees de veïns. Exacte, sí, sí, això, si mireu un llibre de l'ESO, per exemple, el capítol sobre la història de Catalunya, doncs de política surt això, no? Surt el que és la Diputació del General, les Corts, l'Audiència de Catalunya, però i a nivell local el màxim que surt és el batlle, però què és el batlle, i les assemblees de veïns on surten. S'ha de saber el que és el batlle. El batlle en aquella època era el representant del senyor del rei, no era el representant del poble.
I després hi havia un altre poder, que era la comunitat organitzada com a universitat o com a comú. O sigui... Hem parlat d'unes pràctiques concretes en el camp del que és l'explotació agropecuària o de boscos i tal, però crec que la cosa té més transcendència encara, perquè podríem parlar fins i tot d'arrendaments de serveis, és a dir, botigues que són necessàries per a la bona marxa de la comunitat. Exacte. Aquest és un altre dels temes que... Sí, arrendaments que serien comunitaris perquè, per exemple, una carnisseria, al poble hi havia una carnisseria que no era tant per treure beneficis el que l'aportava, sinó que era per garantir el subministrament d'uns productes bàsics per la comunitat. O sigui, l'objectiu bàsic era aquest. Hem parlat també abans de temes de prestacions col·lectives de treball, com el treball jove. Exacte. Com era aquest treball? Això era tota la comunitat quan s'havia de fer un treball públic, arreglar un mur o un camí, un pont, doncs ho feien en comunitat. I encara ens queda un tema que a mi em sembla particularment interessant, i en el cas de Catalunya més, que és el tema de la seguretat. Com es resol la seguretat, diguéssim, a partir del poble, no? Sí, hi ha el servei de guaita, sobretot a pobles de costa, que es van tornant a les torres de guaita per fer la vigilància. I també hi ha milícies populars dintre que són tots els veïns que participen i que hi ha molta documentació on s'explica que els veïns han de tenir armes a casa. Per tant, és un poble, diguem-ne, que és autoorganitzat, que s'organitza en defensa, que és capaç de posar dempeus l'host veïnal quan hi ha un conflicte o algun problema que calgui donar-li resposta en aquest sentit. I hem parlat, vam fer un programa dels primers que vam fer dedicat al sometent o sacramental. Sacramental, la cavalcada a Lleida també. Hi ha diferents noms sobre el que són les milícies populars. I si hi havia un perill, o a tot de campana feien l'anunci per sortir tot a sometent, o, per exemple, en fogueres enceses de cim a cim, es podia anunciar de diferents formes. Estem davant d'un univers, però que se'ns queda com molt desdibuixat, perquè ens falta documentació escrita, perquè moltes d'aquestes coses que estem parlant són justament acords que es prenen de forma oral i col·lectiva, en assemblees, en reunions, tal. A mi em fa gràcia aquest tema, diré dues coses només, perquè en l'actualitat més rabiosa d'aquest país tornem a trobar el moment de fer assemblea, de prendre decisions col·lectives a base de comunicar-nos interpersonalment, sense més, diguem-ne, institucionalització. I una altra cosa que també voldria dir, que m'ha semblat molt interessant del teu treball, és que remarques el fet que l'any 2009 es va donar el Premi Nobel a una senyora, una gran economista, que es diu Elinor Ostrom, per un treball justament sobre el govern dels béns comuns. Sí, el tema dels comuns a la dècada dels 60 estava una mica desprestigiat, sobretot per el Garrett Hardin, que és un ecologista que va fer un article a la revista Science que es deia La tragèdia dels comuns, o Tragedy of Commons, i deia que, clar, que els comuns en realitat no es podia deixar a la gent que tingués accés als recursos comunals directament, perquè, clar, si hi ha accés lliure i sense consciència de conservació, doncs es poden carregar el planeta en 2 dies, no? Però, clar, l'Elinor Ostrom va dir, no, quan va arribar ella i li van donar el Premi Nobel, va ser el 2009 la primera dona que va guanyar el Premi Nobel d'Economia, i ho va guanyar per un estudi que va fer a tot el món sobre comunals, no? I va dir que no, que primer, que no és d'accés lliure, l'accés als béns comunals, perquè la comunitat té, diguéssim, una normativa per poder accedir, inclús l'aprofitament s'ha de fer en consciència de conservació, i que tampoc tenia raó en aquest cas el Garrett Hardin, i que ella era molt defensora de que la comunitat era i és la que ha de fer... La major i més clara garantia de conservació. De conservació. Perquè és qui està més a prop
Els Ara més parlem de propers i els proximitat. que viuen d'allò, Clar, diguem-ne. i per tant són més conscients, són més dependents de que allò funcioni bé, i per tant... I va mostrar molts exemples que avui dia inclús continuen. Per exemple, al Tribunal de les Aigües de València surt als seus treballs. Això és molt interessant, perquè això és una realitat actual, viva, però que és exactament pràcticament és un patrimoni que té més de 1.000 anys que existeix aquest Tribunal de les Aigües i que funciona amb aquesta lògica, no? Que és una lògica que no només és la gestió, sinó que és la responsabilitat, diguéssim, de tots, no? No és allò que diguis, no, això ho ha fet el govern, o això ho ha fet l'Ajuntament, no. Això ho fem nosaltres, ho mantenim nosaltres, ho cuidem nosaltres i ho gestionem, diguéssim, perquè sigui el màxim de... Fins quan s'allarga aquest model de gestió comunal? Clar, Fins quan podem dir que arriba? Això el Gaspar Feliu comenta que no és un tema de l'edat mitjana, o que no comença, el comunal no comença a l'edat mitjana, sinó que és molt més antic i que es podria parlar inclús de que és l'origen de moltes comunitats, el tenir una part del seu territori en règim comunal. Llavors, aquí parlen que els pobles preromans, com els ibers, els aquitans, els vascons aquí a Catalunya, doncs ja tenien aquest model comunal. Si els nostres companys poden tornar a posar l'última fotografia que ha sortit, perquè parla del govern municipal, com es componia aquest govern municipal. Sí, és el que havia comentat abans, per diferenciar que a nivell local hi havia dos poders. Per diferenciar el que és el batlle i el que és... Exacte, que clar, ara tenim molt clar que el batlle és el representant del poble, no? Però abans, doncs no. Abans era el batlle el representant del rei o del senyor i després la comunitat també s'organitzava a banda, no? I que hi havia dos poders a nivell local, és el que explica aquesta diapositiva. Aquí estic fullejant una mica el llibre, no? I trobo molt interessant, segurament tot el llibre ho deu ser-ho, però sobre aquesta part del glossari. El glossari, sí. És que ho trobo molt interessant perquè ara precisament estava mirant, com que veig que apareix la paraula universitat, i jo, ignorant de mi, doncs per mi la universitat és el lloc on es va estudiar i tot això, però esclar, aquí ens explica que des del principi del segle XIII és una col·lectivitat d'habitants de ciutat, etc. I com això, com a universitat, doncs podem trobar moltes paraules que algunes segurament no coneixem el seu significat. Sí, a l'edat mitjana, aquí a Catalunya, la universitat que com es coneix ara era Estudis Generals, es deia. I la universitat, en aquell moment, era la comunitat. La comunitat que després pren la forma d'institució local, però abans de ser institució local, la universitat era la comunitat, era tota la comunitat, era un sinònim de comú. Clar, perquè universitas no és altra cosa que això. Quan analitzes una mica el nom, doncs ho veus, no? Però en tot cas no... Això ho explica l'historiador jurista també, el Josep Maria Juan i Rius, ho explica molt als seus treballs a universitats. Una cosa que potser també convindria comentar és que no queda circumscrit a l'àmbit local tot aquest fenomen, diguem-ne, del comú, sinó que transcendeix l'àmbit local i és capaç de donar resposta a problemes supralocals. Supracomunals o supralocals. Com ho fa això? Com es fa? Sí, hi ha confederacions de pobles, hi ha agermanaments, unions, patgeries de pobles, perquè tenen coses en comú, tenen interessos comuns. A defensar. A defensar, pot ser un bosc que és comú, que el tenen diversos pobles, i hi ha una experiència, l'experiència més gran sobre la confederació de pobles és la de la Comuna del Camp de Tarragona, que van ser més de 100 pobles units en confederació i que es reunien a la selva del camp, perquè era el lloc central, diguéssim, que tenien, i això va durar més de 4 segles, fins al decret de nova planta. Bé, doncs, avui hem arribat al final, però avui hem conegut un altre tema d'aquests molt interessants que sempre toquem aquí a la clau de la nostra història. Ja ho sabeu, com sempre, els que vulgueu conèixer més, aquest llibre, El Comú Català, la història dels que no surten a la història. Per cert, aquest llibre, com el seu autor ha treballat el tema del comú, doncs aquest llibre també es pot trobar
lliurement per internet en PDF. És a dir, que si aneu a internet, si el voleu comprar, també el podeu comprar i tenir-lo a casa, però si no, doncs a internet poseu simplement això al Comú Català i us apareixerà i podeu fullejar-lo una miqueta o visionar-lo una miqueta. Moltes gràcies en David Algarra, gràcies també a en Víctor Cucurull. Nosaltres acabarem, com sempre, amb la frase de la setmana, aquesta setmana de l'informàtic estatunidenc Alan Kay. La millor manera de predir el futur és inventar-lo. Tornem la setmana que ve i tornem, com sempre, amb el record per als nostres presos polítics i exiliats. Els volem lliures i els volem a casa. Us esperem aquí, dimecres que ve, per descobrir una nova clau de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.